Benvinguts a la segona o continuació mini vídeo d'aquest NanoMOOC. Doncs bé, en aquest cas el que anem a fer és la proposta de valor, l'anem a intentar escriure, així com també definir el nostre client. Per fer-ho, haurem de buscar millores o solucions i validar-ho. Quan diem validar, normalment hi ha tota una retòrica amb el Lean Launchpad Canvas, que és molt més extens que el que fem en aquest NanoMOOC, però el que fa realment és intentar fer enquestes o comprovar amb la realitat, no amb el que nosaltres creiem, sinó amb la realitat, aquesta validació. Però bé, en aquest cas, com que anem més curts de temps per poder presentar el concurs, el que farem és només omplir aquest canvas de la proposta de valor. Com veureu, el que afectarem en aquest cas és sobretot la part, si ho veiem aquí, del segment de client i de la proposta de valor. D'acord? I què és això del canvas o la proposta de valor d'aquest canvas? Doncs bé, ho teniu aquí, és un model necessari per veure l'encaix de la vostra solució amb el vostre usuari o el vostre target i en aquest cas es divideix en dues seccions. Començarem sempre per la part dreta on tenim les tasques que fa el client, les dificultats i els guanys, els pains and gains en anglès. En aquest cas, de tasques de client el que fem és observar el que són les seves parts diàries, necessitats diàries, podríem dir, o tasques habituals, i a partir d'aquí comencem a pensar dificultats en fer aquestes tasques o necessitats no cobertes i quins guanys o beneficis podria tenir realitzar aquestes activitats. No el vostre producte, sinó aquestes activitats, per què les fa. I llavors ens podem centrar en les que són més agradables. En aquest cas, llavors, anem a la part esquerra d'aquest canvas de proposta de valor i el que tindrem són una mica les ofertes del teu producte, el que realment ofereix el teu producte per aquests clients, o sigui, el que és la proposta de valor en si, com genera aquests beneficis, el generador de guanys, el gain creation, i com pots resoldre aquests problemes, o sigui, el que seria el pain reliever o l'analgèsic, per això dibuixem normalment aquesta pastilla, en sentit de com respondries en aquesta solució. Li estalviaràs temps, costos, comoditat, afectant realment a les dificultats. I en l'altre cas, la generació de guanys afecta guanys que ja li aportava, els tindrem solucionats. Altre cop, el que tindrem és que omplir aquest model. Si ens imaginéssim el que podria ser un canvas, com podria ser el d'anar a menjar, és una acció que fem, unes tasques que fem com a clients, si estem fora, com a estudiants, professors, treballadors, etc., moltes vegades hem de prendre aquesta decisió d'anar a dinar fora. Llavors, això significa descobrir nous restaurants o ja anar a un conegut, però llavors vull gestionar el meu temps. Una de les meves tasques és quan podré anar a dinar i, per tant, haig de prendre una decisió i això és la meva part de feina. Això estaria a tasques que faig com a client. Quins guanys puc tenir? Escollir menjar de més qualitat potser que el que faig a casa o més ben preparat que el que podria fer jo. Escollir el que em ve de gust ara mateix podria ser també una diferència. Les dificultats les podem trobar amb els preus. Ostres, ara em vindria de gust un restaurant japonès, però el preu és molt més elevat del que jo tenia pensat anar-me a gastar a dinar. Per tant, és una dificultat. Per tant, perdo temps quan veig els preus d'aquell restaurant, canvio de lloc, a més em trobo cues. Una altra frustració o dificultat que puc trobar és que sempre trobo cua al lloc on vull arribar. La cuina potser no m'encaixa quan la veig. Vull dir, són dificultats que puc arribar a trobar. Si féssim una app, fins i tot, per buscar, imagineu-vos, microones, els guanys seria dir-me llocs on n'hi ha, de poder anar més ràpid, en cuinar, poder-me dur el tàper de casa, i les dificultats seria on estan aquests. O sigui, i quan els trobo hi ha una cua molt llarga perquè tots anem al mateix moment o no hi ha llocs per sentar-nos. Bé, podríem començar a omplir, d'alguna manera, aquest cercle. Què ens passa a l'altre costat? Doncs el que tenim
és, bé, voldríem oferir alguna cosa, no? Per tant, tindríem una aplicació on poder trobar, per exemple, els restaurants. Nosaltres no crearem, o podria ser també la nostra idea, però no crearem una cadena de restaurants, sinó potser és més senzill mostrar on són els restaurants o on són aquests llocs de microones, no? Depèn de la solució que esteu pensant. Servei a domicili podria ser una altra solució, no? Si no pensem en l'acció que faig, potser sí que aquesta app m'ho porta, podria acceptar-ho, o quin tipus d'establiment, no? Ordenar-los d'alguna manera perquè a l'usuari li sigui fàcil, per preu, per categories, i per tant vull millorar aquest generador de guanys, no? Llavors anem a mirar la part xula, no? Normalment és pensar com podem encara millorar l'experiència. Home, per una banda, hem de satisfer que he descobert la gana, no? O sigui, o el temps que tenies per dedicar sigui el que encaixa amb el temps de dinar. Per tant, això ja seria una mica el guany. Una de les frustracions que et trauríem, no, que estaria baix, és que ja no hauràs de cuinar. O sigui, de moment, aquesta frustració d'estar estona, anar a la cuina, cuinar-m'ho o perdre temps esperant a la cua, de cop i volta, jo ja no haig de cuinar i potser la cua me l'he saltat perquè podria reservar. Val? O sigui, això seria una mica l'alivi, el que em treu, no, el facilitador de feina. Una altra cosa que podria fer per generar més guanys? Doncs avisar als amics que vaig a dinar des de la mateixa app o a on vaig a dinar i que tots s'hi afegissin. Segurament no us funcionaria, però bé, seria una hipòtesi que llavors hauríeu de comprovar. Val? I per això dèiem que normalment hi ha una mica d'iteració amb tota aquesta part de redacció de la proposta de valor. I finalment, doncs, penseu que el que estem omplint, un cop tenim aquest model, ja podreu tornar a agafar el model sencer del Canvas i ja podíeu començar a omplir la part de proposta de valor i el segment de client, que tindreu una mica més ben definit qui té aquests problemes. No som tots, no? No és tot el món té aquest problema de buscar restaurant per dinar o per sopar, no tot el món vol anar a menjar amb els amics. Per tant, començaríeu a definir quins segments de clients serien el vostre target. I a partir d'aquí ja tindreu les dues primeres parts omplertes del que seria el Business Model Canvas. Continuem i ara, sisplau, passeu a omplir aquest model de proposta del Canvas de la proposta de valor. Ho trobareu a la següent unitat. Salut.